Amb motiu de la celebració enguany del centenari del naixement de Joan Fuster, l'Espai Joan Fuster ha rebut diferents reconeixements a la labor d'investigació i la tasca de difusió sobre la vida i l'obra de l'escriptor de Sueca. Primer des de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i recentment ha sigut la Fundació Full, Fundació pel Llibre i la Lectura, la que ha reconegut amb el Premi Plaça 2022 a l'Espai Joan Fuster. Aquest aparador de la literatura en valencià concedeix el Premi a la Trajectòria Literària, el Premi a la Trajectòria Editorial i el Premi a la Difusió. Tres guardons que enguany s'han atorgat a l'escriptor Josep Piera, a l'editorial El Bullent i a l'Espai Joan Fuster, respectivament. Estem molt contents perquè en el fons tot això és un reconeixement, primer que tot a l'equip humà, a les persones que treballen a l'Espai Joan Fuster, les persones que gestionen el museu, el centre de documentació i tot el personal que està implicat, tant de l'Ajuntament com de la Conselleria de Cultura, Educació i Esport. Per tant, és un premi coral, grupal, a tot el grup, i nosaltres estem encantats de rebre'l i el que en el fons significa això és un esperó per a poder seguir en el futur treballant amb la mateixa il·lusió. Després del parèntesi estiuenc, l'Espai Joan Fuster ha obert de nou les seues portes en setembre per començar la campanya escolar i reprendre els actes previstos en el marc de l'any Fuster, que culminaran el pròxim mes de novembre, quan es compliran els 100 anys del naixement de l'escriptor. Reprenem amb forces en setembre, que és, per exemple, col·laborem com a institució en el MIM, que acollirem diverses representacions teatrals del MIM, i en octubre iniciarem en la primera quincena el curs escolar, que tindrem enguany la novetat, que ja difondrem als centres escolars de Sueca, de la possibilitat de vindre a veure una representació teatral d'una obra que es diu Somnis de Joan Fuster, que és gràcies a l'impuls que li ha donat la Diputació de València i l'Institut Valencià de Cultura, i per tant el 4, 5 i 6 d'octubre els escolars d'infantil i de primer cicle, diguem-ho així, de primària, podran vindre a veure aquesta representació en directe a l'Espai Joan Fuster. I després, la setmana següent, començarem ja amb l'oferta educativa que fem tots els anys, que vindran el primer l'Institut de Sueca, l'Institut Joan Fuster de Sueca, i després ja estem tenint ja moltes reserves, ja fins a maig ja tenim quasi completa la reserva de l'oferta educativa que oferim. L'acte de lliurament dels guardons tindrà lloc durant la inauguració de la plaça del Llibre de València, que enguany assoleix una dècada i que se celebrarà del 27 d'octubre a l'1 de novembre a la plaça de l'Ajuntament de València. L'Ajuntament de Sueca, a través de la Regidoria de Medi Ambient, ha entregat aquesta setmana els 2 mini-iglús sortejats en estiu, aportats per Ecovidrio i que reprodueixen a escala els de recollida selectiva. Aquesta acció s'emmarca en la campanya denominada Moviment Banderes Verdes, organitzada per Ecovidrio amb la col·laboració de l'Ajuntament i dels bars i restaurants participants. Les dues persones afortunades han recollit el seu premi de mans de l'alcalde Dimas Vázquez i la regidora de l'àrea, Carmen Pérez, que van agrair la important col·laboració per part de la ciutadania per aconseguir aquestes xifres de reciclatge en el municipi. El reciclatge d'envasos de vidre és fonamental per a la lluita contra el canvi climàtic i l'acceleració d'un model d'economia circular. Gràcies al moviment Banderes Verdes es van recollir en 2021 31.045 tones d'envasos de vidre en les 127 localitats costaneres participants, entre elles Sueca. Amb aquesta recollida selectiva s'ha aconseguit evitar l'emissió de 17.700 tones de CO2 a l'atmosfera, així com l'extracció de 36.770 tones de matèries primeres. El taller municipal de teatre comença nou curs. Les inscripcions per a participar estaran obertes fins al 30 de setembre a través de la seu electrònica de l'Ajuntament, a la que es pot accedir des de la pàgina web www.sueca.es o bé també de forma presencial amb cita prèvia. Les classes de teatre tenen lloc durant tot el present curs escolar 2022-2023 i es treballa amb la interpretació, l'expressió corporal, la dansa i la veu. El taller està dirigit a participants a partir de 15 anys i les classes tenen lloc els dilluns i dimecres de 5:30 a 7:30 per al grup d'iniciació i de 7:30 a 9:30 per al grup avançat i es desenvolupen al Centre Municipal Bernat i Baldoví.
El curs començarà el pròxim dilluns 3 d'octubre. Avui ja hem pogut notar el descens generalitzat de les temperatures. En algunes zones encara podrà ploure al llarg del dia, tot i que s'espera que siguin ruixats dèbils. Demà dijous farà més sol i les temperatures pujaran, però caldrà estar atents a l'evolució de l'oratge perquè a partir de migdia i de cara a la vesprada podran créixer núvols de tempesta. Seran més probables al nord, però no es descarta que també es deixen veure a les muntanyes del sud de València. La segona part de la setmana encara notarem que oficialment estem a l'estiu. Pujaran les temperatures entre divendres i dissabte i diumenge el llevant es reforçarà aportant núvols a la meitat sud de la comunitat i donant pluges dèbils a primera hora. La mar quedarà més alterada i les temperatures més baixes. Avui en la nostra secció Animalets com tu, la protectora Proansu ens presenta a Isa, una gateta carei rescatada recentment que presentava una fractura en una de les seues potes davanteres i que necessita una intervenció quirúrgica urgent. L'operació i la postmedicació necessària tindran un cost mínim de 300 euros per a la protectora i és per això que demanen la col·laboració ciutadana que pot aportar ajuda econòmica a través del compte de Proansu a la Caixa o del compte de PayPal proansu@hotmail.es. Des de la protectora també s'ha llançat la idea de fer una rifa solidària per recaudar fons per a l'operació i s'accepten idees per part de la ciutadania. Poden contactar amb la protectora a través de les seues xarxes socials de Facebook i Instagram o a través del número que veuen en pantalla. Nosaltres acabem així. Els deixem a continuació amb el reportatge del concurs Firarròs Jove 2022, en el que xiquets i xiquetes de Sueca van cuinar una paella seguint la recepta tradicional del concurs internacional de paella valenciana de Sueca. L'informatiu torna demà. Que disfruten de la vesprada. Adeu.